Quan es va iniciar tot l'estat d'alerta i el Covid i de més, es va implementar un cribatge a la porta. Això el que fa és que podem discernir quins pacients han d'anar a la zona verda i a la zona vermella. S'han implementat també circuits per tal de poder mantenir la distància de seguretat entre els pacients tant al taulell com a la zona d'analítiques i PCRs. Per tal de poder dividir la zona verda de la zona vermella, hem hagut d'habilitar dos punts diferents d'extraccions. Una, el d'analítiques normals, diguéssim, mantenint la distància, hi ha tres punts d'extraccions, més un quart per personal més sensible, d'acord? I aquí el que es fan són extraccions sanguínies i extracció de mostres, per exemple. Aquesta és una aula polivalent, perquè tal com ara veieu que és el punt d'extraccions, abans era l'aula de formació de tot el personal del centre, on teníem el projector i un ordinador per poder posar totes les presentacions que fèiem, però la necessitat ens ha fet transformar-ho completament. Aquesta és una de les consultes considerades zona vermella. Aquí és on es tracten pacients amb patologia compatible amb Covid. Per tant, tot el personal sanitari que atengui a pacients en aquestes consultes ha d'anar amb tot l'equip de protecció individual. Él es Sofian, es uno de nuestros auxiliares de enfermería y por las mañanas y por las tardes hace PCRs a pacientes que sean posiblemente portadores de COVID. Bé, des de l'inici de la pandèmia hem fet una miqueta canvi de rols, ja que abans feia molta atenció presencial des del taulell, però vam començar a rebre moltes més trucades, de fet es van triplicar, així que ens vam veure la necessitat d'ampliar les línies telefòniques així com l'equip d'atenció a l'usuari a nivell telefònic. Ens hem vist amb la necessitat de crear un magatzem específicament per a material relacionat amb el Covid, com per exemple bates protectores, pantalles, guants, mascaretes i desinfectants.